Jo vinc d'un altre temps. Fins ara no havia parlat mai de mi perquè no pensava que tingués cap importància. Em van engendrar una esperança en un temps en què el poble es pensava tenir bé. Es pensava tenir bé. Doncs hem finalitzat aquest cicle de teatre que iniciem al febrer i com fem, com ja sabeu, cada primer diumenge de mes fem teatre aquí al Casal. Bé, el cicle, jo estic molt contenta de l'afluència de públic i de com venen disposats a veure doncs, aquest teatre del Ricard Creus, que jo li dic teatre de cambra, perquè a veure, és de petit format, són monòlegs i la literatura d'aquest senyor és meravellosa. I el muntatge, aquest primer que hem pogut veure, doncs, jo vinc d'un altre temps, està basada en 36 poemes a partir del 36 que l'actor Joan Dalmau ja va fer una posada en escena semblant a aquesta nostra, i que bé va ser doncs, passar a teatre doncs, aquests poemes meravellosos que ens va regalar el senyor Ricard Creus, que per cert va estar aquí amb nosaltres el dia que la vàrem estrenar la mostra i va estar molt content, ens va felicitar per la posada en escena d'aquesta i de la que veurem a continuació, que és Entre aigua i anís. En un poble és fet de terra i per el seu temps hi floreixen les olives i cada dia a l'aina prim del matí s'afegeix l'olor de pa tendre de les fleques. I encara ara hi ha pobles que senten fortament a brisa. Inclús als camps hi floreix la rabanissa, herba que no estima ningú, però que quan és de la groga fa sols daurats dividint rius de roselles. Perquè la terra és la terra i no hi ha llei d'home prou forta que la pugui de fer canviar. Jo voldria fer-me aigua d'aquesta nostra mar mediterrània, fer-me núvol, pluja, riu, per desfer-me en versos, i ona a ona avançar cap al meu poble i assaonar de nou les llavors que encara estan entre la terra. Encara estan entre la terra! Jo voldria que ho fessin els meus, teus versos.